És la cercavila que sota el lema Un poble, una llengua va recórrer dissabte passat diversos carrers del centre de Blanes. Es tracta d'un dels actes més destacats que es van fer al municipi en motiu del Correllengua 2012 que un any més no ha faltat a la seva cita a l'agenda d'activitats del municipi a cavall entre els mesos d'octubre i novembre. La cercavila va sortir des de la cruïlla del carrer Ample amb la plaça de la gent gran, o si ho prefereixen, la plaça d'Espanya, i va seguir pels carrers de Raval i Muralla. Des d'allí va tombar el passeig de dintre, on va enfilar el tram final fins a arribar al punt de partida. Organitzat per Acció Cultural Es Viver, enguany el Correllengua potser ha estat més intens que mai, donats els darrers esdeveniments que s'estan produint al país. Doncs sí, sempre és important el Correllengua perquè és una manifestació de la cultura catalana, bueno, participativa, reivindicativa, i bueno, no hi ha dubte que aquest any adquireix una especial rellevància per la campanya que estem visquent, no? En pro del referèndum per la independència de Catalunya. La jornada del Correllengua 2012 es va encetar a primera hora de la tarda amb un altre dels ingredients que mai no falten en aquest esdeveniment. Es tracta de diversos jocs que estaven a l'abast de la mainada i els seus acompanyants perquè passessin una estona entretinguda mentre no començava la cercavila. D'altra banda, la canalla també va ser la protagonista de la xocolatada que es va oferir en acabada la cercavila. El Correllengua es presentava sota el lema genèric de Llengua, Cultura i Llibertat. Per això, un altre dels moments culminants que va tenir la celebració va ser la lectura del manifest de la CAL, la coordinadora d'associacions per la llengua catalana. El manifest, elaborat per Màrius Serra, va ser llegit per Joan Bertrana, de la Colla Gegantera, i Marc Coll, de l'Esbart d'en Saire, Joaquim Ruïra. Aquest any, la celebració del Correllengua s'ha viscut a Blanes potser amb més intensitat que mai, tal com ho evidencia la major presència d'estelades i senyeres que encara hi ha penjades als balcons i finestres d'ençà de la celebració de l'11 de setembre. És molt positiu que no només sigui un dia que es treuen les estelades del carrer, sinó que sigui una cosa permanent, perquè sí, bueno, és senyal que la gent reivindica que vol, bueno, i fa pressió als polítics perquè puguin, bueno, perquè puguem esdevenir, com a mínim, un poble lliure. Per tancar la celebració del Correllengua hi va haver un ball de plaça amb les entitats participants, és a dir, l'Esbart d'en Saire Joaquim Ruïra, la Colla Gegantera de Blanes i la Colla Sardanista Sa Palomera.